¿Sabes lo que es una tribu urbana? Pues es como... ¿Una tribu urbana? No. No lo sé, no. Madre mía, no. Un grup de gent que té en comú doncs, una forma de pensar, una forma de vestir, una forma de sentir y de veure la vida. Ajá. Bueno, pues ahora sí que me has aclarito algo. ¿Conoces alguna tribu urbana? Los indies, los rockeros, los heavies. ¿Cuál es la que más te gusta? Lo diría a lo mejor con los indies. Lo moderno sí que m'agrada, i la gent, com va evolucionar la vida, pues m'agrada que la gent vagi participant. Ninguna. ¿Te inventarías alguna? Si algún me seguís, pues una de permacultores que plantaran plantas por los jardines y pudiéramos tener frutos dentro de la ciudad. Perquè donarà treball a la gent jove. No sé, podríem fer la tribu del magazine, ¿no? Que hi hauria entrevistadors joves i simpàtics. ¿Qué te parece la diversidad de gente que hay en Benimaclet? Me parece perfecto. Me pareix bé perquè aquests tots així, tots se coneixem, ara n'hi ha més gent i així n'hi ha més on triar. És un ambient molt bo, molt sa. Em sembla genial que hi hagi gent de diferents tipus, amb diferents idees i que tots convisquem així de manera molt activa. Hi ha diferents maneres de viure la vida i de veure-la i aleshores d'aquesta manera doncs, ens intercanviem. Està bé, a mi me pareix molt bé.